Amigues, amics, taulaplanistes, coloms dels balcons que no pareu de tocar els ja tenim mig any i fa temps que no fem un top, doncs hauríem de fer el top del mig any lúdic. Som-hi! Ja som en plenes vacances pràcticament, Suposo que a partir d'aquesta setmana ja tothom està a la platja, tothom està a les piscines, tothom està disfrutant d'unes vacances de mestre de 3 mesos. Mestres, des d'aquí tot el respecte i l'admiració, nosaltres no tenim tantes vacances. Però bueno, no volem entrar en polèmiques, amb diferents gremis que es mereixen tot el respecte i que aguanten els nostres fills durant tot l'any, durant unes hores, però només per això ja, vinga, es mereixen aquestes vacances ben guanyades, Pum, ja està, xipum. Llavors, hem de fer un top del que seria el mig any, perquè ja, el mig any, la meitat de l'any, tallem i haurem de valorar quins són els jocs que més ens han agradat, dels jocs que diríem que hem provat per primer cop o que hem descobert o que hem comprat, val? Aquí deixaríem fora doncs, els clàssics jocs de l'any passat o dels altres, com podria ser doncs, el Hit, l'Everdell, Castells de Borgonya i tots aquests. Aquests no els veureu perquè és un top, diríem, dels jocs del 2025 que he jugat o que han entrat a la taula plana. Val? Pot ser que siguin vells i pot ser que diguis aquest tio ara ens ve aquí a explicar una milonga d'un joc de fa 3 anys, però, escolta, si me l'he comprat o me l'han regalat o l'he descobert, doncs m'agrada comentar-lo i aquestes són, com deia aquell, el Groucho Marx, no? Aquests són els meus principis i si no t'agrada en tinc uns altres, no? Comencem amb les mencions especials. Vinga, mencions especials. Aquest any hem jugat al Diògenes, al club, hem jugat al SETI, un bon joc, un joc dels que tothom diu que aquest any, un dels millors euros d'aquest any. He jugat una partida, per tant, no puc ficar-lo al rànquing aquí perquè, primer, que no el tinc i segon, que amb una partideta on t'explota el cap i fas el que pots, doncs no el podem valorar. Un altre, doncs, que podríem dir, hem jugat al Terraforming Mars, un clàssic d'aquests de dintre dels tops dels jocs euros amb cartes i combos i tal. Bueno, és un joc que està bé, però no ens veiem amb cor doncs, de ficar en un top un joc amb una partida. Comencem amb el top del mig any lúdic. Amb el número 10 he posat Dungeon Riders. Dungeon Riders és un joc que ens va cagar el tió, un joc que segurament el vam jugar al desembre, a finals de desembre, però bueno, el gruix de les partides les hem fet aquest 2025. Les vam fer per Nadal, per Reis i després és un joc party, familiar, d'aquests una mica de xinxar, perquè en teoria intentem guanyar, però si podem trepitjar l'altre, doncs el trepitjarem amb aquest joc de farolets on serà el més ric, el que agafi més monedetes dintre de la masmorra serà el que guanyarà, però el que tingui més ferides quedarà eliminat del recompte final. Llavors, això fa que les últimes rondes doncs, siguin bufetades, intentant xinxar amb les cartetes, intentant jugar el número que més ens interessi, amb aquest joc que recomanem molt i que encara no hem fet el tutorial. Val. Número 9. Al número 9 tenim el Similo. Similo, aquest joc de cartetes. Tenim la versió aquí, Similo Harry Potter. Hi ha 40.000 versions de Similo. Similos de
de moltes coses, assimilos de moltes coses, on aquest joc li vam regalar al Roc per l'aniversari i els hi ha agradat molt a la canalla i nosaltres també, sempre m'enreden, vinga, juguem a Assimilo, perquè és un joc tipus Quién es quién, cooperatiu, on un dona les pistes, segons una baralla de cartes que tinguem, ficarem les cartes en vertical, que seria com si diguéssim que estàs dient que el personatge secret té trets en comú, i si fiques així en horitzontal la carta de la pista, estàs dient que no té, que no s'assembla o que té trets diferents als que tu estàs dient per intentar, doncs, treure, descartar totes les cartes i que al final quedi només el personatge secret, que és el personatge que hem d'intentar esbrinar entre tots, cooperatiu de... Bueno, posa més 2 persones, més 2 jugadors, poden jugar 30. Però bueno, Assimilo, amb el número 9. Llavors, amb el número 8 tenim, mira, ja que el tinc aquí, Flip 7. Flip 7, aquest joc que teniu tutorial, fa poc el vaig ficar per aquí, i és un joc, doncs, que ha entrat a casa bé, perquè és un joc party, un joc d'aquests a l'estil una mica casino, aquí, vinga, carta, sí, carta, vinga, una carta, una més, i intentar no repetir, però al final l'estratègia, no tens massa estratègia, sinó pots xinxar una miqueta segons quina carta és, però bueno, és saber arriscar-te o saber parar a temps per comptar punts. Llavors, aquest joc és un joc que s'explica en un minut i és fàcil de jugar. Llavors, aquest Flip 7, que ja n'hem parlat últimament, doncs entra en el número 8. L'hagués pogut ficar el 7 per fer el... Però bueno, aquí no... Hem perdut una oportunitat. El número 7 de la mitja any lúdic seria el Flame Rush. Flame Rush és una excusa patillera, ja que no puc ficar el hit, doncs ficarem el seu pare espiritual, que seria el joc de bicicletes, que ara he fet ja 3 partidetes o 4 perquè el vaig agafar en préstec del club i vam fer una partida al club també i hem començat el campionat del Flame Rush amb 6 participants del club, on farem un campionat a l'estil volta ciclista amb etapes, acumulant el temps i tota la pesca. Un joc més senzill que el hit. No... M'agrada més o m'agrada menys? Jo crec que m'agrada més el hit. Però bueno, el vaig agafar amb la intenció del porto a casa, a veure si els hi agrada. La Mary i la Berta van olorar a hit d'una hora lluny, van dir, això és el hit. Però bueno, el Roc el vaig enredar, dic, vinga, tu, agafa 4 cartes i juga, i vinga, el rodador, l'sprinter, al final és molt facilet, és un joc que també podria fer el tutorial abans de tornar-lo, i així, doncs, tenim una miqueta ja de material amb aquest hit que jo el tinc de Devir, ara és de Maldito. Tenim el número 6. El número 6 tenim per aquí, a veure... Vinga, al número 6 del mig any lúdic ficarem el Pinya Colada Dice. Pinya Colada Dice, també teniu el tutorial. Jo crec que és per aquí, no? Era per aquí. Teniu el tutorial, un joc senzill, un joc que a casa ha agradat perquè es juga molt ràpid, són partidetes de 15 minutets, 10 minuts, 15, i estil rei dels daus, llences 3 vegades els daus, agafes la combinació, reserves els que vulguis, llences els que vulguis, al final, si t'interessa una combinació, doncs aquesta combinació intentes col·locar-te en algun dels sotagots i intentar, doncs, si pots fer el 4 en ratlla, aquí amb aquests sotagots, doncs, guanyes la partida i si no, doncs intentar sumar punts en aquest joc familiar, aquest joc party, un joc Pinya Colada Dice a partir de 7 anys que està molt bé i que el recomanem. El torno a guardar aquí i és el número 6, no? Llavors, amb el número 5
posarem un també d'aquests que ha entrat fa poquet i és aquest Fake Artist Goes to New York. Val? És el joc, és un joc party, un altre joc d'aquests d'Oin Games, on tenim rotuladorets, tenim un bloc per dibuixar i és un joc doncs, que amb rotuladors i un paper podríem jugar a casa, però bueno, tenim el joc. I un màster és el que diu quina és la temàtica. Una temàtica, per exemple, doncs, personatges de dibuixos o el que sigui. I pensa un personatge. Imagina que diu Son Goku. Llavors, tenim unes targetes, les targetetes sí que les tenim, i tu apunta Son Goku, Son Goku, Son Goku, i n'hi ha un que li fica una X. No sap què s'està dibuixant i no sap quin és el personatge, i llavors anirem cadascú amb el seu color de rotulador, doncs farà una traçada i passarà, i l'altre intentarà completar el dibuix, fer el que vulgui, sense ser massa obvi, perquè si ho fiquem massa fàcil, l'artista que no sap què s'està dibuixant, el que té la X, doncs ho veurà i continuarà el dibuix i no l'enganxarem. En canvi, si anem fent petites cosetes per intentar a veure que es noti però que no es noti, que sabem qui és, però a veure si l'intentem que caigui en la trampa, doncs aquest artista fals doncs serà el que l'aconseguirem desemmascarar, si no guanyarà l'artista fals. I un joc doncs, que se juga molt facilet, a la canalla els hi ha agradat molt i ja està. Un altre dels jocs petitets que no ocupa, que segurament anirà de vacances i xim-pum. A veure, aquest era el 5, val, tenim el 4. He ficat mira, el tinc aquí, Sherlock Holmes, mira, el número 3 posa, jo em pensava que era el número 2, però tenim el Sherlock, aquí, Sherlock Holmes, detectiu assessor. Tenim aquí les regles, tenim el mapa de Londres, aquí, ara no l'obriré. Tenim els diaris, aquí, amb el crim, un cas, i tenim aquest que estem fent ara, que es diu Qüestió d'Identitat, que és el 7è cas. 7è cas vol dir que n'hem fet 3 o 4. No me'n recordo quants hem fet, perquè els primers, que són els del Jack l'esbudellador, són de l'1 al 4, són els 4 primers, i ens els estem guardant pel final, perquè són una mica seguits. Llavors, anem fent els casos que són solitaris, solitaris no, com ho diríem? Colom! Me cago en l'ou! Val, anem fent els casos, doncs, del 5 fins al 10 i quan acabem farem el que seria la campanya de 4 casos del Sherlock. L'he posat aquí perquè, com veieu, és un altre joc diferent. No és el Sherlock que ja vam acabar, el Sherlock Holmes detectiu assessor de la capsa 1, doncs tenim aquesta capsa, considerem que és un altre joc, encara que sigui el mateix, els casos són diferents, i ens agrada. Com sempre, hem tingut, anàvem a cada mes més o menys un, i últimament hem parat per qüestions d'exàmens, però ara que ve l'estiu, canya, TV3... Aquest estiu, doncs, intentarem jugar més, potser també se n'emportem algun de vacances, i xim-pum! Número 3. El número 3, ja tenim aquí, ara entrem al rànquing del mitjà lúdic amb el número 3. Un moment, espereu un moment. Amb el número 3 tenim Final Girl. Us ensenyo els dos jocs que he jugat, les dues pel·lícules, diríem, o les dues històries que he jugat, perquè de l'aniversari em vaig agafar 5 i hem jugat el del manicomi, Ratchet Lady, el Madness in the Dark, es diu, i aquest de la caputxeta vermella, doncs
Aquest ja, finalment, vaig derrotar el llop amb la caputxeta. Ara em queda derrotar-lo amb la Gretel. I aquest del Ratchet Lady, doncs, vaig palmar també i intentarem fer el que puguem en aquest joc en solitari, joc que jo hi tenia posades certes esperances, dic, a veure, tothom que ne parla bé, i és un joc que m'ha agradat i que estic dosificant-me. Podria haver jugat ja el 5, perquè tinc el de l'Alien, tinc el del... Quin tinc allí? El de l'estació aquesta de la cosa i el de... el dels Intruders, un que entren en una casa, uns psicòpates. I aquests jocs, doncs, tinc aquesta tara, tinc aquesta mania, no en tinc masses de manies, no en tinc masses, però bueno, si tinc un joc que m'agrada, doncs intento exprimir primer el primer i després intentarem una mica el segon i després, quan ja ho tinguem una mica exprimit, el tercer, el quart, el cinquè. No els vull cremar tots de cop perquè sé que així tinc una mica més de... bueno, més de vida, més de vida al joc. Esperem que no caduqui, perquè a vegades et vas guardant el geladet. Jo sóc dels que el gelat el agafo i el llepo a poc. Hi ha gent que no, que se'l fot amb 2 mossegades. Doncs jo me'l faig durar. Me'l faig durar i a vegades que es pot desfer, però intentem, igual que dinem i ens ho fem durar, quan el menjar és bo, a poc. I, bueno, vaya rotllos, que us estic fotent. Tenim, doncs, aquests Final Girls, que ara intentarem a veure un dia d'aquests no, quan vulgui, quan es donin les circumstàncies, potser gravarem una altra partida, perquè a vegades hi ha algú que li interessa, diuen, home, on vas amb una partida aquí d'una hora que no la mirarà ningú? Algú la mira, per tant, si algú la mira, de fet jo les miro les partides, no?, de la gent, d'altra gent, llavors, si us interessa, faig una partida. Perdrem, com a bellacos. Però, bueno, aquest Final Girl, doncs, és el número 3. Val? I els llocs d'honor, medalla de plata, el número 2... El número 2... El número 2... Un joc per 2, que ben trobat, Sky Team, aquest joc que va entrar per Reis, va entrar perquè vaig ficar-lo a la carta d'última hora, a la carta del Roc, i els Reis Mags, són mags i són juganers. El que m'han dit és que als Reis també els agrada molt els jocs de taula i ens van portar aquest Sky Team, un joc per 2, un joc de col·locar, tutorial també el teniu, un joc que n'ha parlat molt bé molta gent, hi ha gent que l'ha deixat per l'arrastre perquè diu, massa senzill, massa no sé què. És un joc que no enganya. A veure, tu has de col·locar 4 daus i dels 4 daus, 2 els has de col·locar en 2 llocs en concret. A partir d'aquí, sense parlar amb el teu company, intentar gestionar aquests daus, gestionar la tirada per aterrar l'avió, que l'avió no bellugui massa, que no et passis de frenada, que no t'estavellis contra els avions que van circulant per allí. Un joc que a mi m'agrada, un joc que a la Mary les primeres vegades no li va agradar, no li acabava de trobar, després va veure que jugar era pim-pam, partides de 10 minuts, i llavors també un joc que va pujar una mica el rànquing familiar, una mica efecte, mira, el tenim aquí al costat, una mica com l'efecte Cascadia. El Cascadia al començament, doncs la Mary arrufava el nas, no li agradava el Cascadia, i després doncs ja va dir, va veure que el joc era bo, que era de tranquis, un joc de tranquis. Aquest no és de tranquis, però té certa tensió perquè la pots cagar col·locant el dau. Però Sky Team, ok, ara no sé si el mes que ve o l'altre
surt una expansioneta, una expansió d'aquestes barates que inclou algun mòdul més i no sé, qui sap si acabarà caient, no ho sabem. I el número 1, el top del mig any lúdic del 2025, jocs jugats a la taula plana el 2025, tenim el Gloomhaven, Fauces de León, Mandíbules de Lleó, és el joc que li he fet més partides aquest any, ara això ja no entrarà. És el joc, doncs, que li hem fet més partides perquè li he fet 19 partides. Aquí hi ha una petita trampa perquè al desembre jo vaig voler jugar amb la Mary. Vam jugar els dos primers escenaris d'aquest tutorial al començament. La Mary no li va acabar de convèncer, diu, ho trobo una mica espès, una mica les normes i tal, i el vaig deixar. Llavors, al 2025 vam començar la campanya amb l'Ernest, el meu cunyat, i hem fet aquest 2025 17 partides apuntades, entre les quals tenim 3 o 4 derrotes, O sigui, portem unes 13 o 14 capítols d'aquest joc, doncs, que ens està encantant, aquest joc que ho sento perquè cada mes estic dient aquest era el número 1 de partides, perquè estem jugant 3-4 partides que duren 2 hores, 2 hores i mitja, segons com, a vegades se'ns en van una miqueta més, i és un joc que apreta molt perquè al final és un llibre que tu fiques l'escenari i el llibre te diu una mica de història, la missió que has de fer, i llavors tu amb els personatges els col·loques a l'inici, col·loques els monstres que et diuen i a partir d'aquí, doncs, a jugar, no? Per torns, segons l'ordre d'iniciativa, jugarem abans o després que el nostre company o que els monstres, perquè pot ser que els monstres actuïn abans, i llavors utilitzant les cartes amb un sistema molt xulo d'utilitzar les cartes perquè cada personatge té el seu màxim de cartes. Jo tinc la Demolidora que tinc 9 cartes, 9, i amb aquestes 9 cartes, doncs, les agafes totes, no remenes, i tries 2 cartes les que vulguis jugar. Aquestes cartes, doncs, faràs una cosa de la part de dalt i una cosa de la part de baix de l'altra carta. Pots fer una de dalt i una de baix de les 2 cartes que juguis i amb això normalment és et mous i ataques o cures i no sé què, 2 coses diferents, i amb aquestes 2 accions doncs, intentarem complir la missió, que normalment és derrotar els monstres perquè hi ha una història narrativa, però bueno, en principi doncs, el que estem fent és això, la campanya. Quan tu vas jugant les cartes, doncs, es van descartant. Quan et quedes sense cartes has de fer un descans, que vol dir que perds una carta i se te'n va. Llavors, cada vegada que va avançant la partida, cada vegada vas perdent una carta i hi ha cartes que són molt potents que tu quan la gastes també aquesta carta la perds per tota la partida. Llavors, has d'intentar dosificar les cartes perquè les cartes també són la teva vida. I ja està, un joc que suposo que aguantarà l'any perquè encara ens queden 4, l'últim dia vam palmar, vam caure derrotats, jo crec que ens queden uns 5 episodis de la trama principal i ara entre que ell se'n va de vacances, després marxaré jo. Això, aquest estiu potser l'acabarem, però encara jo crec que ens durarà un temps. Per tant, ho sento, si no us agrada que parli del Gloomhaven Mandíbules de Lleó, perquè segurament tornarem a parlar, perquè és un joc que, pum, número 1 i punt, de l'any 2024. Quin any és això? Estem al 2025. Val, doncs ja està, aquest Gloomhaven, el germà petit del Gloomhaven,
és el que seria el número 1 de la primera meitat del 2025. Veurem a veure com aguanten aquests jocs durant tot l'any per fer el rànquing final de l'any 2025 amb els jocs que ens falten per jugar i els jocs que ens falten per arribar o per venir. I ja està. Deixeu-me en comentaris si els heu provat, si us agradaria veure algun tutorial d'alguns que he ensenyat per aquí, que no he fet, que he parlat, el que vulgueu. Digueu-me el que vulgueu, que m'encanta llegir-vos, si al final sou 3, però bueno, subscriviu-vos i doneu-li el like, que pràcticament som 600 subscriptors i estem supercontents. I recordeu que si la Terra és rodona, la taula plana. I si teniu vacances, que vagi molt bé. Adeu!